9 del matí, plaça Universitat. Una del migdia, Conselleria d'Universitats. No de la nit, barri del Born. El moviment estudiantil va embogir el 18 de maig de 2009 i va arrossegar les autoritats i els mitjans de comunicació a la crisi anti-Bolonya. Tot va començar a les 6 de la matinada, quan els Mossos d'Esquadra van desallotjar els estudiants que dormien a l'edifici històric de la UB des de feia 4 mesos. La duresa de l'acció policial va provocar violents enfrontaments entre universitaris i Mossos al llarg de tot el dia. Per la nit, milers de joves van desfilar per condemnar la repressió dels Mossos. Pretenien arribar a la plaça Sant Jaume, però un cordó policial els ho va impedir. La llarga jornada de protesta va acabar amb persecucions i cops de porra pels carrers del Born. Especialment incomprensible va resultar aquesta càrrega policial contra periodistes que cobrien els enfrontaments. El fotògraf Guillem Valle va ser agredit en defensar un company atacat pels antiavalors. Bueno, pues que ensenyant-los el braç a la premsa, com ja ha passat aquest matí, ens han apunyalat perquè ens ha semblat. El 18 de març van resultar ferits un centenar d'estudiants, una quarantena de policies i una trentena de periodistes. El cap dels Mossos, Rafael Olmos, va ser cessat 7 dies després. Les imatges d'aquell dia són les d'una autèntica batalla urbana.